El dia que va entrar la profe i ens va dir que teníem de fer la maqueta del documental, la veritat em van venir moltes ganes per començar-ho a fer. Ay, señor. Uf, que complicat. Locura. Una nova experiència. Sense comentaris. Sorpresa i una mica de por. Complicat. Buf, vaya cacao. Crec que és molt difícil, quasi impossible. Bueno, endavant. Sorprès. Molt bona idea. Especial. És una part de mi. M'ha sorprès? Molt bé. Doncs em sento molt satisfet. Doncs ja està fet. Hem après a treballar en grup i això ens ajudarà molt en la nostra vida laboral. Magnífic! Satisfacció. Interessant. Interessant. Molt sorprès i molt satisfet. Ho hem aconseguit. Doncs m'ha paregut molt interessant. Magnífico, genial. Uah, ha sortit perfecte. Increïble.